Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda a aquest acte matinal de la Bienal de Pensament. Fuster, Ferreter, Bonet, Cànone a tres veus. És una lectura de textos d'aquests tres autors dels quals celebrem commemoracions, dos centenaris, uns 25 anys, però són autors que no necessiten commemoracions per ser presents entre nosaltres. El que sentireu és una lectura de textos de menes molt diferents, de textos autobiogràfics, de textos poètics, aforístics, filosòfics, també de crítica literària. Són textos que mostren que aquests tres autors compartien referents, compartien debats, compartien un món, a més de compartir una llengua. Són tres autors amb una força descomunal que els va permetre imposar-se a un entorn molt hostil. I, a més, una altra qüestió, també us faig saber que aquest acte s'està fent simultàniament amb altres rapsodes a Palma i a València, exactament amb els mateixos textos. Avui donaran la veu a aquests tres autors, tres poetes. El primer, a la meva dreta, és en Carles Rabassa. En Carles Rabassa és autor de diversos llibres de poesia, com per exemple Els joves i les vídues, que va guanyar el Premi Ausias Marc el 2006, també de Sons Bruts, Premi Carles Riba el 2018, i recentment ha obtingut el Premi de Poesia Sant Cugat a la memòria de Gabriel Ferreter amb el llibre El caire Formentera. A més, és autor de dues novel·les, Eren ells, que va guanyar el Premi Ciutat de Tarragona i el Premi Ciutat de Barcelona, una novel·la que va tenir una rebuda entusiasta de públic i de crítica, i molt aviat, després de Nadal, publicarà una altra novel·la, divendres, dissabte, diumenge. En Carles Rabassa donarà veu a Blai Bonet. O sigui, quan llegeixi ell, sabreu que esteu sentint textos de Blai Bonet. Després tenim l'Àngels Gregori. L'Àngels Gregori també és poeta. Ha publicat New York, Nabokov i bicicletes, Quan érem divendres o Quan els grans arbres cauen. L'Àngels ha rebut premis com ara l'Amadeu Oller, també l'Ausias Marc de Gandia, els Jocs Florals de Barcelona i el Vicent Andrés Estellers, o el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians. I la seva obra ha estat traduïda a diverses llengües. L'Àngels donarà veu a Joan Fuster. I, finalment, la Maria Callís. La Maria Callís ha estat professora d'universitat molts anys, treballa en el món editorial i ha publicat tres llibres de poemes, Jonàs, que va guanyar també el Premi Amadeu Oller, La matinada clara i La ciutat cansada, que va ser Premi Carles Riba el 2016, i a més és rapsoda en diferents formacions poètico-musicals i actualment dirigeix el Festival Barcelona Poesia, que de fet abans l'havia codirigit també l'Àngels Gregori. Per tant, us deixo amb ells, el Carles, l'Àngels i la Maria donaran veu a Blai Bonet, Joan Fuster i Gabriel Ferreter. Moltes gràcies. Cada home és el seu propi llibre del Gènesi. I el meu Gènesi començà en el fet de la construcció de cinc cases arrenglerades que l'avi va fer per als fills amb els diners una mica heroics del contraband de sal. L'avi Blai i la seva colla transportaven a coll els sacs des de la costa de Santanyí a la Garriga de Llucmajor, 30 quilòmetres. Vaig néixer a Sueca el 23 de novembre del 1922. Com que l'endemà, dia 24, era la festa de Sant Joan de la Creu, unes parentes remotes, conques i molt inclinades als carmelites van fer que em bategessin amb el nom d'aquell distingit poeta castellà. Avui, encara, a la porta de casa, tinc una placa de llautó que diu Juan de la Cruz, abogado. Però en decidir-me a fer literatura, vaig optar pel simple i anodí Joan. Vaig començar fent versos i hauria estat perillós firmar Joan de la Creu. D'altra banda, la família i la gent del poble em diu Juanito. Vaig néixer a Reus el 20 de maig del 22. Els altres fets de la meva vida són de més incerta descripció i més difícils de datar. M'agrada la Ginebra amb gel, la pintura de Rembrandt, els turmells joves i el silenci. Detesto les cases on fa fred i les ideologies.
La meva ascendència és pagesa pels quatre costats. El meu avi patern era un bracer sense més patrimoni que els seus braços. El meu pare va desertar el camp, però se n'anà ben jove a València i va aprendre un ofici. Es va fer tallista i imatger. Ha confeccionat molts sants en aquesta vida, el pobre. Estil Olot, naturalment. Per aquesta raó, ben professional, en definitiva, han desfilat sempre per casa meva considerables quantitats de capellans. El meu avi matern descendia d'una família de propietaris rurals bastant acomodats, però que ja feia temps que havia dissipat els seus béns. Ell es dedicava a comprar i vendre cavalleries per compte d'altri, de manera que, malgrat tot, l'arrel agrària ja m'arriba una mica mistificada. El meu pare és carlí, el carlí més important de la comarca. A la família de la meva mare són liberals, o pot ser conservadors. La veritat és que el senyor per al qual treballava, el meu avi matern, era el cacic conservador del poble. Gràcies a ell, el senyor Peris Mencheta, don Paco, que li deien, va sortir diverses vegades diputat a Corts pel districte de Sueca. La guerra fou, per a mi, una etapa boirosa i exasperada. No vull entrar en detalls. A la fam i a la por s'unien les anomenades crisis de l'adolescència. Per un pèl no em van portar al front. Potser no ho hauria suportat, ni físicament ni moralment. Aleshores, jo era un noi anèmic, nerviós i obsedit. Va ser el temps en què em vaig aficionar a la lectura. Abans de descobrir el català, vaig descobrir el valencià. Avui, 1962, la gent jove ja passa directament del castellanisme provincià al catalanisme més desenvolt. Crec, sense immodèstia, que tinc alguna culpa d'aquesta nova situació. Però en el meu temps no teníem ningú que ens aclarís idees ni ens exposés fets. Tots ho havíem de fer laboriosament pel nostre compte. Jo he estat successivament espanyolista, regionalista bien entendido, regionalista valencià, nacionalista valencià, catalanista. No hi havia manera de cremar etapes. I he perdut molt de temps. I avui em dedico tant com puc a una mena de pedagogia política per evitar que les generacions que venen darrere meu em perdin tant com jo. Considero que és el millor que puc fer pel país. Escric molt. Potser escric massa coses que no m'interessen, però no hi ha més remei. Visc a Sueca, on la vida és tranquil·la. Cada setmana faig una escapada a València de 24 hores per veure gent i xerrar. De tant en tant pujo a Barcelona. Sembla que tinc molts amics i no em falten algunes persones que m'odien cordialment, no sé per què. Sóc un gran treballador, aquesta virtut no vull que me la neguen i l'únic que lamente és que la necessitat de guanyar-me la vida a força d'escriure em deixi ara tan poc temps per llegir. Llegir és l'única cosa que m'ha divertit sempre i no voldria morir-me sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips d'intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure, o almenys d'intentar-ho, aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. La poesia medieval em té com un bon lector i no li costa gens de persuadir-me. A Bertran de Born, Chaucer, Villon, Skelton, hi trobo una còpia de veritat teixuta i àgil, vista amb ulls nets i sentida amb cordialitat, que no em deixa enyorar les grans masses de líquid verbal que el Renaixement va posar en ondulació. Catul és l'únic poeta antic que he arribat a conèixer i dels recents he provat de fer-me un racó a l'ombra de la branca de la poesia anglesa que surt de Thomas Hardy i s'allarga en Frost, Ransom, Graves, Oden. Però Bert Brecht és qui en primer em va dir que la poesia es pot estar de molts luxes. Els poetes catalans que més sovint recordo són Marc i Carné i també Jaume Roig, que cada pas em retrec de no haver llegit encara. Aquestes poesies, les de Danuk Esperis, han estat escrites l'any 58, llevat de quatre que són del 59. A mi em fa l'efecte que el llibre seria una mica millor si les poesies no haguessin sortit totes atapeïdes en un temps més aviat curt.
Entenc la poesia com la descripció, passant de moment en moment, de la vida moral d'un home ordinari, com ho sóc jo. Cap de les coses que les meves poesies consignen no té cap valor eminent, i és la complicació i l'equilibri dels temes que pot donar al conjunt un interès de veritat sostinguda. Però el fet és que a mi, en un parell d'anys, em passen poques coses pel cap, i encara que la memòria m'ha anat portant passat, i encara que he procurat que cadascuna de les poesies anés ben per la seva banda i no obligués les altres, segurament el resultat és parcial, no prou verídic. Ara, tampoc no em faig il·lusions, i sé que per moltes imatges i per molts sentiments que omplin la meva vida, sempre n'hi haurà hagut molts més de possibles. El món no és per ningú prou suggestiu, i tota vida és parcial, encara que l'agafem en la seva màxima latitud. D'estil, n'hem de tenir ben poc. Hem de realitzar només el que la nostra educació ens ha donat i que és, doncs, impersonal, i ens hem de guardar de fer jocs amb el sentit dels mots de la tribu. Ben poca cosa és un poeta si no és capaç de redactar sense angoixes, pas a pas i en qualsevol moment, amb una assegurada eficàcia estilística, qualsevol motiu que hagi arribat a concebre amb claredat. Òptimament, tot poema hauria d'ésser clar, sensat, lúcid i apassionat, és a dir, en una paraula, divertit. Es pot perdonar que un poeta sigui deficient en alguna cosa, però no trobo perdonables els molts poetes d'ara que reserven per a la poesia les seves estupefaccions, i la seva poesia dona d'ells una imatge tan ximple que no pot ésser la de cap persona viva, car una vida no es conserva si no és ben atenta a les lleis del diner i als moviments dels homes i de les dones. Quan escric una poesia, l'única cosa que m'ocupa i em costa és de definir ben bé la meva actitud moral, o sigui, la distància que hi ha entre el sentiment que la poesia exposa i el que em podríem dir al centre de la meva imaginació. Un dels motius que ens fan escriure poesies és el desig de veure fins on podem aixecar l'energia emotiva del nostre llenguatge. I això ens du a escollir temes insidiosos, molt aptes a subornar-nos i a obtenir de nosaltres un excés de participació. Però no hi hem de consentir. I l'obligació primera del poeta davant d'un tema és de posar-lo al seu lloc, sense contemplacions. No cal dir que la frase que dona el títol d'aquest llibre l'aprenc sense cap referència a la circumstància que la motiva, dins l'epitalami de Catul. Jo l'entenc com un precepte ètic, i ho és altament, que ara es fa càrrec del fet que als nens els agraden les nous. És una frase que parla a favor de la felicitat. És profund de saber que no escriuria aquestes pàgines inicials si en Joan Oliver un matí al despatx de l'editorial no m'hagués dit: escriu, en pla de pròleg, una mena de manifest sobre la teva posició d'escriptor. Això sempre és interessant. Un fet com el de demanar-me un escrit coincidia amb la meva idea fonamental d'escriptor, que s'ha posat sempre tossut perquè mai no el puguin confondre amb un literat. Deixar sense escriure tot el que no sigui necessari per part dels altres. La raó és senzilla, aquesta. Els altres són els meus, siguin qui siguin i com siguin, amb el detall que jo, en persona, sóc el pitjor dels meus. Sé que aquesta convicció és capaç de salvar la resta. Si un escriptor no sap que du penjada al coll la salvació dels que han estat o són homes amb ell, és, com deia Peguí del Dant, un home que passa per l'infern com un turista, com un literat, dic jo. El literat és un turista de la paraula. Jo vull ser un home de la paraula. Home de paraula. Aquestes paraules signifiquen, per mi, la gravetat, l'única moral que exigeixo a un escrit pobre i signat per mi, és el contrari de la sinceritat, de la visceralitat. Aquestes paraules també volen dir, a les altures dels 30 anys i força dies, gràcies a Déu i a tot de coses, no escric per mor d'una tripal necessitat d'escriure, sinó per l'obligació que en tinc, mentre els esdeveniments del món i l'esperit en els esdeveniments del món
es dirigeixin a la meva atenció personal. Crec profundament en aquesta apel·lació del món a la persona de què parla l'israelita Martin Buber. Tot i que penso, útil afegir, l'apel·lació dels esdeveniments del món a l'individu ha estat sempre, del principi de la història ençà, la forma que Déu ha emprat per a revelar-se a l'home. Els esdeveniments del món, escoltats, entesos i atesos, són la viva Bíblia profunda. I salta de cop una pregunta, aquesta. Tots els esdeveniments del món, tots, i ai d'aquell que en judiqui algun com a buit de revelació o com a problema, diguem-ne, local, o com a cas no res més que personal, perquè tot quan passa a un home, passa a l'home. És l'escandalosa revelació de Déu en Jesús de Natzaret. Jo sé, ben cert, que el meu deure personal és escriure sobre les coses, els temes, sobre les situacions que quasi tothom calla i quasi tothom sap per què. Es tracta d'escriure sobre el silenci popular. Concretament, dir el que quasi ningú no vol escoltar ni sentir. Naturalment, només naturalment, però el resultat de dir-ho és una esplendorosa catàstrofe. I si no es produeix l'or d'aquest desastre, envesteix el fracàs de la vocació de l'home que, a continuació, és vestit amb una mica de roba de rei a l'institut, a la Reial Acadèmia o el divendres de saló d'una madame. La veritat és que el 98% dels qui escriuen volen ser escriptors i que no els passi res. I algú ha de morir per vosaltres i per molts, perquè, en cas contrari, el que mor és el poble. Aquesta veritat és vàlida per a cadascun dels pobles i per tot el món com a poble possible i únic. Sí o no? Escriure, fer literatura, és tot això que vostès diuen i, a més, una forma de venjança. Modèstia de l'autor. Els aforismes, els meus com els de tothom, són sempre falsos, intrínsecament falsos, i aquest també. Totes les metafísiques són metafísiques de consolació, incloent-li la del mateix camí, en la mesura que és metafísica. Per això crec que no hi ha una diferència massa essencial a efectes del consumidor entre la filosofia i el conyac o la morfina. Sòcrates, Mayakovsky, Pavese, els suïcidis que em fan posar la pell de gallina són els dels analfabets. Un pensament sistemàtic, vull dir, sense contradiccions internes, sempre tindrà el desavantatge de no poder resoldre la seva contradicció amb la vida. En tot allò que fem, àduc en allò que no està bé, només ens redimirà una gran obstinació. Caracterologia. En determinats moments de la nostra vida, tots fem cara de gàrgola. Idees. Tota coincidència entre les meves idees i les teves és això, pura coincidència. Malícia. Resulta una mica còmic. Sempre som menys malvats del que ens pensem ser. Morir. Morir-se massa jove és un error. Morir-se massa vell, també. En general, morir-se sempre és un error.
El mal és que podríem dir això mateix respecte al fet de viure. Ser. Tothom s'imagina ser distint de com és. Si no fos així, ningú no tindria prou paciència per suportar-se a si mateix. Zero. Qui, sinó un home de fantasia fora de mida, seria capaç d'imaginar la idea de zero? Dic imaginar una idea. Evidentment, cal molta febre intel·lectual per arribar-hi. Això només ho fan els matemàtics. El zero, la nul·litat, el no-res. Ens burlem dels filòsofs, però mira que els matemàtics... Perdó. Bellesa, no crec que tingués raó aquell respectable doctrinari antic quan deia que no hi ha res tan agradable com contemplar la bellesa sense concupiscència. Això és una idea de vell o d'impotent, de vell o d'impotent que es resigna a ser-ho. Perquè si en contemplar un cos adorable no sentim la concupiscència que ens fa desitjar-lo, no sentirem més aviat la ira de no sentir-la o l'enveja dels qui la senten? Encara no he arribat a l'edat en què pugui veure'n condemnat per la naturalesa a una inapetència tan paurosa. Però si un dia hi arribe, em consideraré ben infeliç. La concupiscència, diguen els moralistes el que vulguen, és la vida. Cançó de la presència i absència d'amor. La teva suavitat, de Melicotó. Oh, nosaltres, els agres, no parlam de res més que de la teva suavitat, de Melicotó. Recordam que eres alt i amic dels farolers i ens enviscam, demoratius, en la conversa de la teva suavitat, de Melicotó. Anomenam el color de la teva pena i el rostre ens parla un llenguatge d'olives. Anomenam la teva altura en alçar els braços i sentim que unes mans, que un mocador, és que estem habitant la teva arena tota florida de vogos, estorats i encantats davant la teva suavitat, de Melicotó. I sortim de nosaltres a poc, sortim a tu, dins tu. I nosaltres començam a tenir un olor de foc, transparent, enmig dels braços, s'inflama una sorda flamarada, imitam els pollancres d'argent quan fullatges entonen. Tenim llambres, tremolam de claredats perquè no et veim i sabem que tu ens mires ardentment i ets enmig de nosaltres com un arbre d'encens, com una caligüera transparent. La teva eternitat m'envesteix i m'allepa i jo aboc la meva correntia i el meu llamp resta arrufat perquè és terrible topar de morro amb la frontera d'una boca i recular amb la carn cega i la roba trista mentre se sent remotíssim el pantaix de l'amor i roda, trist, el desamor com una gerra trabucada. Veus baixes. Una d'aquelles veus que no voldríem sentir dins de nosaltres va dient que m'he gastat massa diners per ella. És veritat, i per això em fa por i l'odio una mica. Sóc injust i em dol. Encara més interior, una altra veu em diu que aquest gran tort me'l retrec només jo. Si ella el sap, no li costarà gens de perdonar-me.
una persona que ens estima és un perill permanent. Els únics plaers que no defrauden són els imprevistos. Neu. Feixuga damunt teu. La cara cerca un encaix al teu coll i va parlant. Entra la llum de neu, entra la llum de neu i tu recordes quin fred teníeu. Ell et va contant coses i coses i escoltes i oblides com si et contés un somni. Fins que et diu que l'altre dia et va fer el salt. Tremoles. Per què et sorprèn? Ja ho saps, que de vegades algú se m'endú. Potser no m'ha sorprès, però em fa pena. I ella se't redreça, s'allunya de la injúria en què vol endurir-se el teu cos i amb els ulls encesos. Més me'n fa a mi, no saps com és. No hi ha res més horrible. Et trobes al damunt un home qualsevol i surts de tu. Tremoles. No fa gaire, pel carrer. Ella tenia fred al teu costat. Haureu sentit moltes vegades aquell principi segons el qual el fi no justifica els mitjans. Observeu, però, qui són els qui el profereixen. Veureu com, en la majoria dels casos, es tracta d'un senyor que seu en una butaca, que no vol recordar com ha arribat a seure-hi i que, menys encara, vol que el facin aixecar. El mal d'Europa és que encara hi ha milions de jacobins per civilitzar. La pretensió d'abolir la propietat privada xoca amb un obstacle difícil, la facultat prènsil de la mà. Som a rostro. Quan aquí un ona hi romp damunt la sorra, mai no pots dir que això sigui la platja de Barcelona que rep cops de mar a la part baixa. Perquè entre aquestes llaunes, on no es pot ser ni pobre, Crist fa d'home de la vida amb un forat a la mà i l'altre a la butxaca. Aquí, Jesús de Natzaret no és com un taronger que va verdant de cap a la taronja de sabó. Va per l'amargura del carrer, mort de pa, demanant un vas de set cap a una dona o un home on l'enclavaran de cap a peus perquè digui les 6 o 7 paraules. T'estimo. Hosti, la pasta ja està tot acabat i el cap li caigui damunt el pit i la cara d'avergonyir-se li caigui de la banda d'estar pàl·lid mentre sent que sobre aquesta sorra, mala sorra, un home viu mort perquè no té on caure viu, sinó és el mar on els nens que ja diuen hòstia silvestrament pixen davant Déu i les brigades municipals. Petita guerra. Portaven mines antitancs, inútils i pesades com un símbol històric, embolicades a les mantes xopes d'olors antigues, romaní i suor de mules. I també metralladores desmuntades dels caces alemanys i metralletes de ferralla anglesa. Per grups de 2 o 3, molt separats els uns dels altres, ínfims i tossuts com els corcs d'una gran soca aterrada, els maquis foradaven Pirineu. Va ser una guerra de les més petites que hem conegut. No em va posar al davant sinó un cadàver, el d'una noieta pagesa d'Aragó, que va pujar un camió militar i va fer també de símbol fàcil. Va distreure el xòfer i el mecànic i tots tres es van anar a estimbar d'un pont. La noia tenia una lesió clara, gens interessant, però els metges que feien l'autòpsia li van trobar al turmell una deformitat remarcable, d'origen hereditari, xuclada d'arrels molt remotes en l'arbre de la raça. I el dolor d'un moment, amb el plaer que el va portar, perdien importància davant d'aquell defecte mil·lenari, sort i establert. Res d'individual. Va ser una guerra, encara que petita. I encara que fantàstica, tampoc tenia res de personal la basca que em va agafar, un instant de llarg examen i amb l'ajuda del sol, que castigava durament el cobert raconer i l'era hirsuta d'un rostoll de creus i d'ossos, que era aquell cementiri de Poblet,
quan la fetor de mort em va semblar que era l'olor d'un sexe brut. Vol dir que jo era tan jove com ho són els que van a les guerres, i la carn els fa por, i la destrossen i n'abusen. Tot emblemàtic, immemorial. Del curs de literatura catalana contemporània. Quan en un país normal, en un país europeu, es pot traçar un moviment evolutiu en l'actitud de la classe dels escriptors respecte a la política i a la societat que els envolta, és gairebé segur que s'hi podran trobar explicacions sociològiques. Ara bé, aquestes explicacions sociològiques les dona, per exemple, per Catalunya, Joan Fuster, el pròleg d'aquest primer volum de les obres completes de Pla, que va sortir l'altre dia, me'l vaig comprar dissabte, i que el recomano, perquè és un volum admirable. És probablement la cosa millor de Pla. És el diari que ha servit de pedrera pels materials que després Pla ha utilitzat en els seus llibres. Doncs bé, hi ha un pròleg de Joan Fuster que és realment admirable, és realment excel·lent, però cau en aquesta ingenuïtat metodològica, en podríem dir que és explicar massa. Ell explica en Pla com un petit propietari rural, un kulak, com en diu ell, usant el terme aquest dels comunistes russos. L'explica com un kulak i després explica en general la posició de tots els escriptors catalans, partint de si són burgesos, de si no són burgesos, etc, etc. Ara bé, aquestes explicacions sociològiques, aplicades al nostre país, tenen el defecte que no són prou sociològiques, és a dir, que hi ha una ingenuïtat metòdica, i aquesta ingenuïtat metòdica consisteix en oblidar, simplement, que el nostre és un país on la burgesia no educa els seus fills, dit rotundament. Un escriptor francès, burgès, per exemple, fins i tot si ell es forma una ideologia completament antiburgesa, resulta que ha estat molt densament educat dins la burgesia. Ara, la burgesia d'aquí no educa, realment, de cap manera que s'assembli de res a la intensitat amb què la burgesia francesa o anglesa eduquen. I aleshores, el moment que un escriptor, un intel·lectual en general, un intel·lectual en principi és justament això, un intel·lectual, és a dir, una persona que sotmet a crítica les posicions espontànies que troba el seu món. El moment que un intel·lectual català fa el seu ofici d'anàlisi i crítica, immediatament es troba absolutament després de tots els prejudicis de la seva classe, perquè realment la seva classe no n'hi ha comunicat cap. Consti, fixin-se, que dic la burgesia, i podríem dir encara més, d'una manera més evident, el proletariat, però fixin-se que no dic la pagesia. És per això que el pròleg d'en Fuster és bo, justament perquè en Pla és un kulak. I fixin-se que dels tres escriptors que he comentat, Carner, Grau de Liost i Riba, l'únic a propòsit del qual vaig parlar del seu ambient social i familiar i dels seus antecedents i del seu món va ser Guerau de Liost, precisament l'únic rural de tots tres. Carner i Riba són tots dos d'un origen social molt semblant, que és el de l'ínfima burgesia de ciutat, i en Foix pertany a una burgesia més aviat pròspera. Joan Oliver, o Maragall abans, surten de la gran burgesia. Ara bé, no es pot, realment no es pot determinar la diferència d'actituds de cap d'ells davant la política i de la realitat social a base de la classe d'on surten. Perquè és que la classe d'on surten no els ha donat, a cap d'ells, cap cosa sòlida. Jo em recordo molt bé, vull dir ara això per carregar la meva explicació de sentit i precisió, dels anys que vaig estudiar a Bordeus. Bordeus és una ciutat de molt sòlida burgesia, d'una burgesia especialment sòlida. El centre és el que allí en diuen el Quai des Chartrons, que és la burgesia de vinaters. I com que tot el negoci de vinaters, jo també surto de vinaters, però de vinaters de Reus, no de Bordeus, ha consistit sempre a exportar a Anglaterra, en el cas de Bordeus, resulta que es va produir tot un seguit d'aliances familiars entre els exportadors bordelesos i els importadors londinencs. Això de fa segles. O sigui que la gran burgesia bordelesa és, en gran part, tenyida de burgesia anglesa. I és per això que és especialment sòlida i especialment tancada. Doncs bé, entre els meus companys de Lycée, alguns pertanyien a aquesta gran burgesia. Sobretot, durant una temporada vaig ser amic d'un xicot que es diu Bérard, que era nebot de Jean Bérard, que va ser ministre diverses vegades i era cosí, en fi, de Victor Bérard, el filòleg, el que havia estat oficial de Marina abans de dedicar-se a la filologia, el gran editor de l'Odissea, etc. Doncs bé, em recordo molt bé, quan jo anava a casa del meu amic, quin ambient es respirava, en el sentit que el pare del meu amic controlava, però amb una precisió i amb un nivell d'exigència impressionants, controlava no pas el seu fill, ni a mi, naturalment, a mi no tenia per què controlar-me,
El que controlava eren els nostres professors. És a dir, exigia dels nostres professors que donessin al seu fill exactament l'educació que ell volia que el seu fill tingués. I si el professor de literatura, per exemple, se li hagués acudit de dir que les tragèdies de Racine eren una imbecilitat i que els poemes d'Aragó eren molt bons, aquell professor hauria estat destituït al cap d'un mes. En canvi, els pares d'aquí, els burgesos d'aquí, envien els seus alumnes als jesuïtes i no solament no se'ls ha de controlar el que diu el jesuïta, sinó que no ho saben, no se n'assabenten. El jesuïta podria dir les més grans barrabassades. D'educació no n'hi ha, imposada per la família. Ara bé, no transmetent-se continguts educatius de cap mena, resulta que la llibertat d'esperit de què disposa una persona, i concretament un escriptor, depèn exactament i exclusivament del grau d'intel·ligència que aquesta persona tingui. No hi ha coercions morals, no hi ha unes tradicions tan espesses que puguin produir res de semblant, per exemple, a la literatura burgesa francesa de començ de segle, d'un Guide, d'un Proust. Tota la literatura d'aquesta gent consisteix en regirar golfes familiars, en explotar tradicions de família. I em recordo, a propòsit d'això, d'una anècdota que em va explicar Riba. L'octubre del 38 es va celebrar a Londres un congrés del Pen Club, on hi va anar a Riba com a delegat català. Els delegats francesos eren Jules Romain, el novel·lista, un home teòricament d'esquerra, alumne de l'École Normale, un escriptor intel·ligent, encara que potser poc creador, i que devia ser, sembla, completament emancipat de prejudicis. I Benjamin Cremier, un crític jueu intel·ligent, aquests eren els delegats francesos. I aleshores, a l'obrir-se el Congrés, això era poc després del Pacte de Munic, els delegats txecoslovacs van demanar que es votés una moció de protesta contra la traïció del govern francès i del govern anglès de Txecoslovàquia. Aquesta moció va ser aprovada pels delegats anglesos. Va ser aprovada amb entusiasme per tots els delegats, més o menys de tots els països. En canvi, va ser rebutjada d'una manera absolutament histèrica per Jules Romain. Bé, la moció va ser aprovada i després, tornant en el tren que els portava de Londres a París, Riba va fer el viatge en un compartiment amb Jules Romain i amb Cremier. I em contava que Jules Romain va ser un pesombre grotesc, perquè estava encès d'ira que algú hagués gosat dir que la France immortelle no havia quedat bé. És a dir, que Jules Romain, amb tot el seu ser de l'école normal, amb tot l'haver passat pel socialisme de començaments de segle, amb tot això, no se li podia de cap manera treure de dins el cervell l'obsessió patriòtica que havia assimilat de la seva classe. Hi havia el vell Cremier, amb la seva barba, que no deia res, perquè el vell Cremier resulta que era jueu. Naturalment, què els va passar a totes aquestes tres persones? Riba va viure uns quants anys sinistres d'exili a França. Benjamin Cremier va morir en un camp de concentració i Monsieur Jules Romain es va passar la guerra a Nova York com a director de l'Institut Francès i defensant la France immortelle. Diu, deia Charles Morin, tout désespoir en politique et insotis absolue. M'excuso de citar un venerable barba reaccionari, però si hem de creure allò que afirmava Sant Tomàs d'Aquino, la veritat, digui que la digui, de l'Esperit Sant procedeix. Bé, d'altra banda, cal no oblidar que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Finalment, pensem que política no és sinó l'art o la ciència de convèncer el nostre veí que deu ser conseqüent amb ell mateix i amb la seva dignitat d'home. Ara cedeixo la paraula, la reflexió, al lector. Hi ha màrtirs que, en lloc de pujar als altars, en baixen. Ningú no els veu morir. Quan els troben al llit, ja són freds. La notícia que els diaris en donen, diu més o manco, tan poques coses reals indicatives com les que sovint un carnet d'identitat diu sobre l'individu que el du a la cartera. Sexo, varón, estado, casado, soltero, etc. I resulta que un pic després d'un altre, el propietari del carnet agonitza 24 hores cada dia
perquè sent que no és res de tot el que el carnet diu. A Barcelona, durant 10 anys, he estat veïnat de Gabriel Ferreter, el barri més residencial de la ciutat, el carrer Benedicto Mateo, entre Sarrià i Pedralbes. A 40 metres dels balcons, amb veles plegables i moltes flors del pis de Can Ferreter, hi havia tres pins tan alts com els edificis de pisos i tan antics com Sarrià, una placeta on es veia la terra vermella, verdor de tots d'arbres i arbustos, dos tobogans que de dia servien per als al·lots de Sarrià i al vespre, de part dels ocells que ensumaven la matinada, els qui vivíem al Col·legi Major, ens servia per provar de tornar-se a l'hotels. Teníem 21 quants anys i després de treballar tot el dia jugàvem a tota llet, més nens que mai. El Sereno ens era amic ferm, nomia Rogelio i ens anava sempre a l'ajut. Una matinada, de ves les tres, em pegà per fer un discurs des del balcó de la residència. Just havia començat a dir «Españoles todos, la verticalidad de nuestros sindicatos». Els veïnats van començar a protestar en pijama i el senyor Rogelio em defensà tot dient que jo li havia demanat permís i que jo no era un jove que just disposava d'aquella hora per a fer pràctiques. I vejam, ben mirat, aquests joves són els futurs ministres, los hombres del mañana, otra, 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 com en un teatre amb cantant. I vaig acabar fent una paròdia de Becker que diuen que deia «Hoy el azul del cielo es más celeste, hoy le nacen alondras a mis pies, hoy la visto, pero era con otro, me cago en 10». Hi hagué com un èxit. Després sortia el sol, alt, esblanqueït, afuat, una cama a Jerusalem, una cama a la mar de Cuba, unes ulleres de muntura negra que tenien totes les diòptries menys una, lent, hiperbòlic, calat foc, alegre, escorxat, amb gràcia per donar i vendre, atopat de naixença, científic, cuc, en Gabriel Ferreter, entrava a la Gota d'Oro, que era el bar del veïnat. S'aferrava pel meu coll, pel coll d'en Salvador Clotes, que era d'Andorra, pel coll d'en Guillem Oliver, que era de Palma i encara no duia la barba d'ara, ni sabia quan li en sortiria. S'asseia a la nostra taula. El vèiem que començava a ser feliç. Necessitava un amic, com que en Clotes, en Guillem Oliver, jo, érem molts, bevia una ginebra fins a una altra, un altre fins a 15, i a poc aconseguia que tots els amics li fóssim just un. Llavors començava a profetitzar, treballava de paraula en paraula, caia de morros damunt la pròpia veu. «He vist Grècia, he vist Grècia, encara existeixen coses reals», bleat. «Al punt de migdia he vist una dona que es gratava el cony, això és real». Una dona que es grata el cony enmig del carrer. Aquesta és la Grècia que sempre havia somiat. Un senyor que se'ls grata està més vist que les monarquies i l'Orfeó català. I que ho diguis, bleat. I l'amo de la Gota d'Oro, la bodega, ara mateix senyor Ferreter, abocava la primera tassonada de foc a l'escriptor més ferest, més lúcid, més honest, més apassionat, més fred, més calent, més pur, més barrinat de Catalunya. Una altra ginebra, senyor Ferreter, sí. Després de 10 copes, en Gabriel parlava amb rigor d'Ausiàs March, de tal i tal vers que tenia tals i tals variants en tal i tal edició de tal i tal segle. Prop de les 12 del vespre s'aixecava una altra ginebra, Perico, i no se la bevia. La tenia estreta a la mà. Se l'enduia per travessar de cap a casa seva. Abans d'obrir la porta de la Gota d'Oro, es girava cap a nosaltres amb un moviment del cap, ferestament esblanqueït, assenyalava el tassó. Això
és el meu bastonet, nois. Tenia total 40 anys i sortia de cap al seu estudi on traduïa obres alemanyes fins que la claror trencava el dia. Vivia així. I era un jove de casa rica. L'amor fa els àngels així, a punta de ganivet, a destralades. L'amor es divideix en dues races, l'amor enamorat i l'amor sindicat. El terme mitjà no existeix. El terme mitjà és hipocresia, la regla de tres. En Gabriel Ferreter bevia per recordar, per poder recordar molt, tot, i per augmentar d'intensitat. Un matí, a la Gota d'Oro, on jo havia baixat a desdejunar una mica tard, em digué, un dia en una farmàcia, un dia en una altra, a fi que no sospitessin, anava comprant mínimes dosis de cianur per tenir-ne abastament el dia que complís els 50 anys. I des d'aquell dia dels 40 anys començà a escriure els primers poemes de la seva vida. No començà a escriure fins que ho decidí, i quan un matí el trobaren al llit amb el cap dins una bossa de plàstic fermada sota la barra, ja havia fet tota l'obra que feia creure en ell. Punta de dia. La nit que se me'n va, una altra nit, i l'ala d'un immens avió caigut s'ha interposat entre aquell blau espès i la finestra. I dubto si és un verd tenuíssim o si és plata, freda com la insistent finor del bisturí que esquinça l'úter amb la imposició de l'excessiva vida. O també la llum mateixa, quan clivella la mà del nen que es cansa de fer força per irritar els seus germans, fent veure que els amaga no se sap què de valuós, i va afluixant la presa. I sé que res no en sortirà que no fos ahir en mi desconsoladament. I em fa fred de mirar-me un dia més. Pinyol tot salivat, pelat de polpa, fora nit. La ciutat, plena de carrers, però n'he tombat per no passar els indrets que em coneixien. Plena de veus que m'han cridat pel nom. Plena de cambres on he cobrat records. Plena de finestres des d'on he vist créixer les piles de sols i de pluges que se m'han fet anys. Plena de dones que he seguit amb la vista. Plena de nens que només sabran coses que jo sé i que no vull dir-los. No tots, però molts poemes de Gabriel Ferreter tenen una aparença d'estructura col·loquial que el cànon mètric no ha arribat a entrebancar. Enfront del joc metafòric més o menys simbolista de les cabrioles verbals descendents de l'avantguarda, el seu vers sobta amb l'afabilitat d'aire quotidià, explícit, ben diferent dels de Joan Brossa, tanmateix. Allò que en Brossa és cruesa o crueltat merament designativa, en Gabriel Ferreter serà to de conversa, barreja d'explicació i de narració, elaborada amb experiències íntimes i amb sobreentesos doctes. Ferreter ha volgut insistir en la distància que posa entre el sentiment coagulat en el poema i el que en podríem dir el centre de la meva imaginació. Gabriel Ferreter, si bé es mira, és l'únic autèntic hereu del neonoucentisme. Gabriel Ferreter, en efecte, parteix d'una concepció meticulosament antiromàntica de la literatura i, per tant, anti-maragallana, anti-Salvat Papaseitana, anti... Totes les seves admiracions declarades són Josep Carner i J.B. Foix. No oblidem que al capdavall, Foix és un pseudo-avantguardista, un constructor d'estrofes tan circumspecte i tan intel·lectual com Riba o com Esclassans. Més encara, sota la poesia de Gabriel Ferreter hi ha un sediment cultural fora de sèrie, molt superior al de tots els seus coetanis,
malgrat ser-hi bastant generalitzada la pulsió erudita. Escriure i escriure versos per a Gabriel Ferrater és una activitat que només es justifica per un resultat definitivament artístic o, si val l'arcaisme, artitzat. Escriure en vers és, si fa no fa, l'única manera divertida d'escriure, ha dit Ferrater. La confessió, sigui quina sigui la idea de vers que Gabriel Ferrater manegi, ens du a l'adjectiu divertida, fascinant. Carles Riba no hauria gosat dir-ho així, però és això, per a Riba i per a Ferrater i per a Foix i... Ferrater, amb versos d'amor o amb versos de memòria circumstancial, ataca una sèrie de tendres inèrcies socials, segures i cohibitives. Són els innombrables paranys, falses il·lusions i alienacions a què es refereix Castellet, rèmores que cal destruir o ablanir perquè la nostra vida, la vida de la gent, aconsegueixi alguns moments d'existència racional i lliure i algunes espurnes de tranquil·la felicitat. La poesia de Gabriel Ferrater així esdevé militanta. Josep Carner. En el més alt i més fosc de la nit no vull sentir l'olor de maig que brunza fora. I és petita la làmpara amb què en tinc prou per fer llum a les pàgines tènues del llibre, les poesies de Carner que tu em vas donar ahir. Fa 2 anys i 4 mesos que vaig donar aquest llibre a una altra noia. Mots que he llegit pensant en ella i ella va llegir per mi i són del tot nous ara que els llegeixo per tu, pensant en tu. Mots que ens han parlat a tots tres i fan que ens assemblem. Mots que romanen mentre ens varien els dies i se'ns muden els sentits, oferts perquè els tornem a entendre, com una pàtria. La vida furtiva. Segurament serà com ara. Estaré despert, aniré amunt i avall pel corredor. Com un minador que surt d'un pou, em pujarà des del silenci de tota la casa, brusc, el ronc de l'ascensor. M'aturaré a escoltar el bufeteig de portes de metall i els passos pel replà i endevinaré l'instant que arrencarà a tremolar l'angúnia del timbre. Sabré qui són. Els obriré de seguida. Tot perdut, que entrin aquests. Aquí ho hauré de dir tot. Les idees que tens, les idees que tenen, aquestes últimes, i tu no ho saps, són les que practiques. Psicologia de confessionari. Tots els primers pecats tenen, com el d'Eva, un mateix mòbil, la curiositat. El segon pecat, la repetició del primer, es fa per orgull. Després, ja tot és qüestió d'hàbit. Un fracàs no s'improvisa. La gent són ells. Tu no has triat la teua vida i tanmateix n'ets responsable. Aquesta és la paradoxa fonamental que les ètiques, si gosen admetre-la, no acaben de resoldre. La bona fe, els fanàtics, veus, tots són gent de bona fe. L'hoste i el peix menut als 3 dies put, diu la gent. Ben mirat, als 3 dies, tot put. L'hoste, el peix menut, la poesia pura, la física quàntica, els budistes i tu mateix. Negueu-vos a tot allò que per principi es defineix com a inefable o misteriós o merament esotèric. De nit, totes les vaques són negres. Quan Protàgoras, o qui fos, va formular la rotunda afirmació que l'home és la mesura de totes les coses, pot ser incorria en el pecat de jactància, jactància filosòfica en nom del gènere humà, si puc dir-ho així. La frase,
analitzada fredament, té un aire més aviat petulant i pueril i, en una certa manera, no deu ser massa difícil de refutar. Però també és de tota evidència que, en assentar aquest principi, els pensadors antics oferien als seus contemporanis i a la posteritat una idea consoladora, útil i estimulant. De fet, l'home sempre va estar persuadit de ser, si no la mesura, almenys el centre de totes les coses. Tendir a acceptar i a configurar el món en funció de les seues pròpies necessitats, com a individu o com a espècie. La paraula mesura, tanmateix, es prestava a perspectives més agradables. Traduïda en termes pràctics, equivalia a instaurar, per a tots els ordres de la vida, un criteri de valor el mòdul del qual fos la raó, els sentits i la voluntat de l'home. En les societats d'Occident, aquella il·lusió heretada dels grecs mai no es va perdre del tot, i les seves millors realitzacions materials i morals foren, fins fa poc, conseqüència directa d'aquest designi. L'home ha acabat tenint un alt concepte de l'home i ha procurat que allò que l'envolta s'ajusti a la mesura de l'home. El seu esforç per dominar la naturalesa, per fer-la redditícia i confortable, per entendre-la mitjançant la ciència, respon a aquesta intenció, i no és l'únic. El patró home, establert com a mesura decisiva, provocava una selecció clara de preferències. Es tractava d'eliminar l'inhumà, eliminar-lo o subordinar-lo, apartar-lo, en tot cas. Un paisatge de geologia gigantesca, per exemple, o la fúria desfermada de la mar. Espectacles, potser sublims, quedaven discretament descartats. La volta estrellada d'una nit neta resultava, així mateix, massa impotent. Qualsevol cosa que presentés un caire inintel·ligible, de pregonesa màgica o de dimensió angoixosa, havia de ser rebutjada. En un moment de debilitat sentimental o metafísica, tot això, muntanyes abruptes, oceans revolts, cels constel·lats, misteris estremidors, servia perquè l'home deixés anar a regna solta determinades efusions primàries. Però importava més l'altre, allò que s'emmarcava en la mesura humana, i allò que l'home feia, amb les mans o amb el cap, es proposava idèntica grandària, cases i temples, teories i artificis, ètiques i estètiques, eren confeccionats a escala humana. Fins i tot en les èpoques en què semblava prevaler una ambició de grandesa sobrehumana, pensem en les catedrals gòtiques, en la literatura mística, les creacions de l'home mostren senyals inequívocs d'humanització, encara que només sigui en detalls secundaris. La tan ponderada sensació d'infinit de l'arquitectura ogival ve arxicompensada pel realisme esponerós i jocund de les petites escultures que l'amenitzen. És curiós, amb tot, que aquesta propensió a reduir-ho tot a la mesura de l'home, consubstancial a la civilització europea i excolònies, desemboca finalment en un paradoxal desbordament de la mesura humana. Si bé ho pensem, i basta llançar una mirada al nostre entorn per cerciorar-nos-en, ja apenes tenim res al nostre abast que obeeixi a la mesura de l'home que som. Entre nosaltres i la naturalesa s'interposen uns poderosos mitjancers que, tot i augmentar, i tant, les nostres possibilitats d'acció i de comprensió, deformen o superen la nostra mesura. Posem-ne exemples. L'ull, sense anar més lluny. Entra en la nostra mesura veure allò que el telescopi i el microscopi ens permeten de veure. Un sistema de lents cada vegada més subtil, progressivament penetrant, ens du a copsar imatges situades a una distància macro o microdistància fabulosa. I la radiografia, veure els ossos a través de la carn compacta. I l'enumeració seria llarga. Hem de reconèixer que tals trucs són admirables i que en traiem avantatges fantàstics, però al mateix temps
No podem negar que són desmesurats, que destrueixen la mesura humana de l'ull. I què no direm de l'oïda, des de la ràdio fins al telèfon, des del disc al magnetòfon o les cames, a la mesura humana, d'anar d'un costat a l'altre és utilitzar les extremitats inferiors pròpies o l'atracció elemental de les bèsties que es mantenen al nostre nivell biològic. Caminar o valdre's d'un cavall o d'un pollí ja van ser formes de locomoció arcaiques. El cotxe, l'avió, l'espútnic, quina relació conserven amb la mesura humana? La ressenya seria difícil d'esgotar, en definitiva. I pel que fa a l'utillatge tècnic, sigui domèstic, industrial o científic, representaria una victòria exemplar de l'home sobre el medi, sobre la naturalesa, hostil o passiva. I ho és. Però a expenses de la mesura, tradicionalment propugnada i avui sacrificada, amb la particularitat que aquest sacrifici és molt més profund del que suggereix allò que va dir, perquè fins ara m'he referit solament a recursos instrumentals, aparells, que potencien o afinen les opcions naturals del nostre cos i de la nostra intel·ligència. Tanmateix, encara n'hi ha més. La raó, la mesura humana per antonomàcia, no queda igualment sacrificada per la complexitat de la nostra actual situació cultural. Avui, l'home es veu obligat a recórrer a la creença per anar fent, amb una explícita renúncia, a la raó. L'horitzó de problemes que se li plantegen és massa baix perquè pugui abraçar-los amb les seves soles forces i ha de valdre's de l'autoritat aliena, de l'expert, de l'especialista, de l'informador. En els nostres dies, l'home mesura únicament es produeix en escenaris restringits, en indrets rurals, una mica absorts, marginals. L'home del nostre temps ja no té mesura. Ha estat superat per les seues pròpies maquinacions. I, en última instància, això està bé, que l'home, la seva mesura, sigui excedit per allò que ell mateix ha creat, invent, hipòtesis o comoditats. Ha d'enorgullir-se'n, sens dubte, a costa de deixar de ser la mesura de totes les coses, és clara. Ja coneixeu el cèlebre aforisme grec. Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Reivindiqueu sempre el dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. La paraula fou donada a l'home no per a revelar ni per a ocultar els seus pensaments, sinó per a justificar-los. El pensament s'afirma i s'aferma en les objeccions. Doneu-me un bon contradictor i seré capaç d'inventar les més excelses teories. Forma part d'una bona educació saber en quines ocasions s'ha de ser maleducat. Si hi penses, comprovaràs que realment no t'en pipa que et contradiguen, sinó que et facin veure que et contradius a tu mateix. Les meves contradiccions són les meves esperances. Quan alguna vegada sembla que esteu d'acord amb altre, no en dubteu pas, és que hi ha un malentès. La capacitat d'oblidar és, sens dubte, un símptoma clar de salut física i moral. Gaspar Hauser, número 2. Que cadascú a partir dels 18 anys es deixi créixer els cabells durant 2 anys, es deixi créixer la barba durant 5 anys, es deixi créixer les ungles durant 7 anys, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú sigui titular de la seva vida, que cadascú sigui aguantat just pels seus 200 ossos, que cadascú visqui sense demanar permís per viure, que cadascú, si no fa comptes de tenir un fill, faci l'amor amb qui sigui, sia per la geografia que sia, abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú aboqui l'odi damunt tothom qui odia.
que cadascú defensi just el que li és rendible, que cadascú sigui el seu propi emperador, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la guerra, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la pau. Abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que quan et moris d'amor t'hagis de casar, que per a poder viure t'hagis de fer una assegurança de vida, que quan tinguis set d'aigua et facin fer un clot, que quan siguis lliure hi hagi un bombardeig, que quan a l'hivern et vegin nu et donin un tassó d'aigua, que quan demanis notícies t'enterrin, que del pa just en coneguis el forner, si dius home a un salvatge i si dius salvatge a un salvatge. Que ningú no digui l'altre a un altre. Que ningú no digui jo el seu nom. Que ningú no posi el seu nom sota un acte que li obliguen a fer. Que ningú no digui seu el seu amo. Que ningú no digui seu el seu amor. Que ningú no digui teu el seu amor. Que ningú no digui pare a ningú. Que tothom digui mare a la seva mare abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Cap moble no té permís per a dur pols. Cap home no està autoritzat per a deixar de ser la bellesa. Ningú no està autoritzat per a no tenir autoritat pròpia. Cap abric no té permís per a prescindir ni d'un sol botó. Cap home no és tan indigne com per aguantar-se recolzat en un altre. Ningú no té permís per assemblar un altre. Tothom és prou document per poder anar indocumentat. Ningú no té permís per creure que sigui veritat el que un carnet d'identitat diu d'una persona. Cap home no està autoritzat per a dir llibertat a la seva llibertat. Ningú no té permís per encendre un ciri quan fa sol. Tothom està obligat a dir que la creu és un instrument de tortura i a no dir home a un salvatge i, sobretot, a no dir salvatge a un salvatge. I tot just acabar de fer en el ribell la pasta, de la butxaca del davantal de Cànyom se va treure el gatzoll que sempre duia damunt. Va fer dues races de pa. Tenien el forn empotrat al frontis de les cases. Naprous amaranta de cales armassans no l'emprava, se veia, costum de rebesavis. Naprous havia per mal nom xoroa i primer va fer el pa per als homes de casa seva. Tot d'una que en tingué les peces fetes i a punt de pastoramia, rodones però no gaire, gropelludes ferm, en les quals just es veia la idea que el pa de pagès té la tirada cap a la cosa del costum rodó, va posar els pans sobre el trespol de pedra mal plana del corral. Els pans es coïen entre el sol i les lloses calcigades com a solada de forn. De sol em feia d'aquell que socarra el cul a les llebres, que els cigava tot el que trobava. El sol no creu en llàgrimes, però fa plorar. La vella de Can Nostre ho diu, el meu vell, que just m'has tingut a mi, el carall de mal any que jo sóc, com més barrint la cosa de fer cria, veig més clar que un llum que entre la verga i el cony hi ha tot el que no se sap i no hi manca res del que hi ha. Dins el ribell de pastar, però, Naprous Xoroa va deixar una excepció de pa. Digué, no miris si fa assumpte. Són els sagraments de la terra que les dones han de perllongar i conservar ferradissa a fi que la terra, l'herba, sigui immortal. El sol queia tal i com argent viu. L'aire, que en aquella terra es deia el cel, estava encès i era blanc com a forn de fer vidre. Madaprous amaranta de cales armassans es va aixecar els anagos fins al regal de la cuixa. Del pastor deixat a part dins el ribell, em va fer un llonguet de la llargària d'un peu de dona.
l'embolicar dins una fulla de tabac de pota i el s'enfornar dins el cony. Esperar a la gatzó una estoneta i després el tragué cuit. Ningú no li feu cap pregunta. Ella, però, els digué: el panet cuit dins la babó dels meus alandes és per menjar-me'l, a fi que la terra, que continua fent civada i mestalls, vulgui continuar essent en mi dona aferradissa. Gràcies. Gràcies. Maria, saps que m'ha passat el mateix?